L'espectacle que representa la vida i obra de Jesús a Ulldecona torna per 66è any consecutiu. L'espectador s'endinsarà dins la història més gran contada que involucra més de 140 persones en cada funció, amb una posada en escena innovadora i un gran esforç humà i escenogràfic, sonor i lumínic. L'adaptació del text que vam començar a treballar l'any passat, com abans comentava el president, ha intentat anar a lo substantiu, anar a l'essencial del text històric, del text religiós i, evidentment, des de la trama dramàtica i teatral que com a espectacle escènic comporta com a repte. No? A més dels canvis en la representació de la passió, també s'està potenciant la descoberta de l'escena del davallament de la creu que es va trobar recentment i que remunta a fa 500 anys. Nosaltres l'hem recuperat i el continuem representant a partir fa 2-3 anys, que el representem a l'Església d'Ulldecona, l'han fet, al Roser de Tortosa, a la catedral, i que enguany també el continuem representant com a mostra de lo que volem promocionar la passió d'Ulldecona. Tot plegat és un gran al·licient per visitar i potenciar el municipi. Com sabeu, això implica no només representacions teatrals d'un espectacle únic a nivell de les Terres de l'Ebre i a nivell de tot el nostre territori, sinó que a més ens serveix també per una feina de difusió, d'explicar què és el nostre poble, d'ensenyar els nostres actius patrimonials, que podem dir que estos dies podem promocionar en PAC, el que és l'oferta cultural en l'oferta patrimonial. La passió d'Ulldecona representarà el Teatre Orfeó Montsià en català el 29 de març i el 5 d'abril i en castellà el 19 i 26 d'abril. També es viatjarà a Xert el dia 11 d'abril.